pols entre els agricultors i ramaders que protesten avui al Port de València i la barrera d'agents antidisturbis desplegada. Centenars de llauradors s'han concentrat al Port de València per protestar en contra de les bonificacions de les taxes dels productes importats. I han sigut 3.000 agricultors, 300 tractors han participat segons els convocants. Maria Poveda està allà en directe. Hi ha, Maria, un agricultor detingut. Sí, a les 11 del matí s'ha produït l'acte principal de la convocatòria d'avui a l'edifici del Rellotge, on centenars de tractors i milers d'agricultors han acompanyat les 6 entitats convocants que en els seus parlaments han demanat un canvi de les polítiques agràries i també, i per això, esta protesta s'ha fet en el port, que se lleven les bonificacions a les taxes en les importacions de productes de països tercers que diuen perjudiquen el preu dels productes valencians. L'acte s'ha produït sense cap incident, però en acabar una bona part dels manifestants s'ha desplaçat a peu, encapçalats pel secretari general de la Unió, Carles Peris, s'ha desplaçat a peu cap a esta zona, cap a l'autoritat portuària, amb l'objectiu de tallar l'accés al port. Un objectiu que no han aconseguit, ja que s'han trobat amb un important cordó policial que els ho ha impedit. En aquest moment s'han produït moments de tensió, hi ha hagut càrregues de la policia i fins i tot s'han detingut a un agricultor, a un membre de la Unió Llauradora. Poc després, al voltant de la 1:15, els agricultors i agricultores concentrats han començat a marxar-se, la concentració s'ha dissolt i el que hem pogut veure fa apenes 10 minuts ha sigut els últims tractors concentrats i eixint en filera per així cap a la B30 i la pista de silla que, segons ens han dit, volien tallar. Amb enfrontaments amb la policia, i un manifestant detingut. Així ha acabat la protesta del camp avui. Vora 3.000 persones i 300 tractors, segons els organitzadors, han tallat els accessos al port amb un objectiu, que tot el món escolte les queixes del camp i la situació límit. Preus justos per poder treballar i viure del camp. Que vaig a avant, si no ens podem dedicar a això, conforme està l'assumpte ara mateixa. Es nota sobretot la pressió sobre el productor. Si no es por nosotros, la gente no come. El mercat està diferent, molt diferent a com estava. Les nostres veus no ens les van a callar. Han acompanyat les reivindicacions escampant i pegant foc a més de 2.000 quilos de palla i restes agrícoles. La protesta és al Port de València perquè volen posar fi al que consideren una competència deslleial per part de països tercers i per les bonificacions del port del 30% i el 20% a l'entrada de cítrics i vi. Dos productes que no són deficitaris en la Comunitat Valenciana i al final no podem permetir que al costat de la nostra casa ens peguen un tir en el peu. Si n'hi haguera un preu just, estaríem on tenim la faena, en el nostre camp. La tensió entre manifestants i policia ha marcat la protesta en molts moments. Que s'enteren tots, que tornarem! És la 5ª protesta de les organitzacions agràries de la Comunitat Valenciana, però asseguren que continuaran.